Ja ens està avisant de que està ben a prop. El seu corresponent retard, totes dues unitats que venen són reformades. O sigui, amb seients de visita llarga. I anem a veure si ens arriba aquí. Està un pèl més a prop i nosaltres aquí esperant-lo. Més ben dit, ho direm singular, jo aquí esperant-lo. El sol fa una mica la punyeta. Bueno, veurem com es surt i com està aquesta cara. Aquí ens puja arrenquejant a 15 per hora, aquesta cara de moment sembla neta. Aviam si la segona unitat puja neta. No puja. Salutació al maquinista. La 194 i la 124. Que des d'aquí crec que queda bastant difuminat la merda de la pegatina. El grafiti dels collons. Veurem aviam. Quan me'l miri, si es pot pujar a internet o no. Ja ho veurem. I això és tot. Ara hi agafa el revolt per entrar a la recta de la boca nord del túnel de Toses. Se'ns quasi queda aturat en allà. Baixa més la velocitat. Això és una passada. Al final s'arribarà abans a peu que amb tren. És una pena. I en fi, des de qualsevol lloc entre la boca nord del túnel de Toses i l'estació de la Molina, us he fet aquest vídeo i això és tot. A reveure.